Veig algunes cares noves. Moltes gràcies per haver vingut també de diferents ciutats a la sessió d'aquesta tarda. Tal com comentava en Jordi a la sessió d'aquest matí, a l'Euroam el que intentem és treballar sobre el passat recent i ho fem des de dues òptiques, des de l'òptica històrica, que evidentment ens dona aquesta base científica per entendre què ha passat en els últims anys, i també tenim un altre enfocament, que és en abordar aquesta temàtica de la memòria històrica des del punt de vista precisament de la memòria, sí. Com recordem? Com recordem els aconteixements històrics passats? Com els celebrem? Com els commemorem? Com els expliquem a les generacions més joves? I estic segura que els dos ponents de la sessió d'aquesta tarda abordaran aquests dos temes amb tot detall. És un plaer tenir aquí a dos dels principals experts sobre els bombardejos i les seves conseqüències a Barcelona, Catalunya i Regne Unit, Londres. Donem la paraula en primer lloc al doctor Gabriel Moshenka, interessat en l'experiència bèl·lica de la Segona Guerra Mundial, que inclou, evidentment, doncs, un projecte sobre refugis aeris i tota una recerca sobre nens i material cultural violent. És autor de diferents articles sobre l'arqueologia, temes com la memòria, l'educació, les restes humanes i la recerca ètnica. Gabriel Moshenka, la paraula és teva en aquest moment. Research ethics. Recerca i ètica, que és un camp totalment diferent. Em poden sentir bé, eh? Sí, surto bé, molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per haver-me convidat a parlar aquí. I també per renovar la meva connexió entre els meus estudis sobre Londres i els estudis dels efectes de la guerra a Barcelona. Londres, avui en dia, està formada en molts aspectes pel llegat dels mesos dels bombardejos de les forces aèries alemanes, que van devastar cases, negocis, van assassinar milers de persones i que es va conèixer com el Blitz o l'atac. Aquests impactes es poden apreciar en els espais físics de la ciutat, en el que s'ha perdut, en el que s'ha construït per omplir aquests espais, traces de la infraestructura de la guerra i les absències que hi queden. Es poden veure també en l'aspecte econòmic de la ciutat, amb la caiguda de Londres com a centre mundial de fabricació i com a port global. Els impactes de l'atac també es ressenten amb la demografia londinenca, on les comunitats d'East End i altres zones més pobres van ser empenyades a viure a Essex i a Kent sense contemplar la importància social o els vincles familiars. I aquí, culturalment, en el llenguatge que nosaltres fem servir per respondre als atacs terroristes i als fragments de la identitat col·lectiva perduda dels londinencs. Què va ser aquest atac sobre Londres? Doncs, en termes generals, s'aplica a un període que va des del 7 de setembre de 1940 al 10-11 de maig 1941. Va començar amb dos mesos, pràcticament, d'atacs aeris implacables, la majoria d'ells durant la primera setmana i de nit. Més de 20.000 víctimes a Londres i el nombre de ferits multiplicat per 6 o 7 cops. Aquesta va ser una fracció molt petita del nombre total de víctimes per tona, però els danys a la propietat van ser més grans del previst. Més d'un milió de cases danyades o destruïdes a Londres. I alhora, les pèrdues alemanes a la regió van ser de 2.000 avions i 3.000 aviadors. El Blitz va començar com a resultat d'una decisió estratègica per part de l'exèrcit militar d'allunyar-se dels atacs a la infraestructura de les forces aèries amb l'objectiu d'una superioritat aèria que permetria una invasió per mar cap atacs nocturns als centres industrials del Regne Unit. Va acabar 8 mesos després, quan tota l'atenció militar alemana es va portar cap a les preparacions per la invasió de la Unió Soviètica. Els atacs aèris sobre Londres van
causar un nombre molt elevat de víctimes i els edificis més representatius de Londres, fins i tot el Parlament. Alhora, les pèrdues de la Luftwaffe, davant dels avions nocturns britànics havien començat a augmentar. Al principi de la campanya, les pèrdues havien estat lleugeres, res comparable a les pèrdues britàniques durant les campanyes dels bombardejos estratègics després durant la guerra. És interessant veure, durant l'atac a Londres, comparar les expectatives, ja fossin de la població, els planificadors o tots dos davant de la realitat. Que és el que s'ha referit abans l'Anthony. Aquest efecte devastador anticipat de l'aviació va estar sense precedents. Va estar substituït amb un atac darrere atac per minvar la indústria, la població i la nació i empènyer-la cap a una lenta rendició. El nombre de víctimes esperats a Londres, que va arribar fins a 1 milió de persones, mai es va produir, però el nombre de sense sostre, conseqüència dels bombardejos, no va ser ni anticipat ni planificat. La crisi de salut mental en què la població acabaria, arribant a histèria col·lectiva, va quedar absent. I la població va demostrar ser altament resilient. En lloc de la desintegració de la població i de la societat i una histèria en massa, vam veure el creixement del paper de l'Estat i el seu paper en la vida dels habitants londinencs fins a l'actualitat. Val la pena considerar en què es basaven aquestes expectatives tan pessimistes. En fet, provenien de l'experiència londinenca dels bombardejos durant la Primera Guerra Mundial i fins a quin punt el conflicte planejava sobre les consciències britàniques, com el gas verí en contra dels civils, una arma molt inefectiva contra la població urbana. Podem veure també la doctrina del poder aeri desenvolupada a Itàlia, als Estats Units i altres països, reivindicant la capacitat dels atacs dels avions bombarders. A Gran Bretanya, aquestes prediccions tan pessimistes es deuen en part a una actitud hostil i despectiva cap a la classe treballadora i les comunitats d'immigrants i la seva probable resiliència davant de la guerra. Per exemple, aquestes poblacions exhibien una mentalitat d'anar als refugis soterranis durant la guerra i sortint només molt més tard, portant al col·lapse de l'economia. Això no es va materialitzar, ni tampoc es van materialitzar la construcció d'aquests refugis soterranis. Les pors de Londres i dels londinencs estaven basades en les lliçons d'Espanya i de Xina als anys 30 i de Barcelona en concret. He visitat Barcelona i els seus refugis antiaeris i el seu sorprenent interior i la seva història fa que l'absència d'aquests refugis soterranis a Londres sigui encara més remarcable. Els debats a Gran Bretanya sobre els mèrits i les febleses de la construcció dels refugis antiaeris a prova de bombes va estar sota la influència de l'experiència dels científics i enginyers britànics a Barcelona. He vist seguidors d'aquests refugis antiaeris que s'han descrit com refugis estil Barcelona, relacionat, potser de manera injusta, amb l'esquerra política, tant a Gran Bretanya com a Londres en concret. Però això ho podrem parlar més endavant durant el debat, potser. Aquest atac va arribar a Londres amb una violència arbitràriament impersonal, semblant a la d'una catàstrofe natural. Un terratrèmol, huracà, que tornava dia rere dia, nit rere nit, minvant la capacitat dels serveis de rescat i de resistència d'una població cada vegada més cansada. M'interessa la població civil i la seva experiència del Blitz, però és massa variada. Per tant, podríem pensar amb una família, una parella, la seva filla, que viuen a Londres quan esclata l'atac. Aquests els tenim, aquí els tenim. El pare treballa en una fàbrica de components d'artilleria i als vespres s'entrena com a bomber voluntari, com van fer molts.
La mare treballa en una fàbrica de roba on fabriquen uniformes militars. Els dos pares veuen que augmenta la quantitat de feina i guanyen més diners. I això és freqüent en aquestes poblacions al principi de la guerra. La filla va a l'escola fins a principis de 1940, quan és evacuada al poble de Devon. No està contenta i dos mesos després els pares la porten de nou a Londres, com van fer centenars de milers de pares. L'escola es tanca, s'evacua la majoria d'estudiants, això és freqüent també, i moltes escoles van reobrint progressivament. Una classe petita, després una altra, sovint basant-se en la construcció de refugis antiaeris a les escoles per poder acollir aquest gran nombre d'estudiants. La família viu en un edifici de petits apartaments i no tenen jardí. El refugi soterrani antiaeri està fet d'un sostre de formigó sense finestres, insalubre, incòmode, i la qualitat del ciment és tan dolenta que probablement es desintegraria si caigués una bomba a prop. Aquest és el refugi que va ser recreat fa 6 anys. 7 de setembre 1940. Comencen els primers atacs aeris sobre Londres. De dia, i arriben els molls causant incendis i danys a la indústria naviera i portuària. Centenars de víctimes. A la mateixa nit tornen les bombes. Tornem a la nostra família imaginària. L'endemà, el pare va treballar esgotat, després de passar tota la nit buscant supervivents. Després de passar tot el dia treballant. La mare i la filla no dormen, ja que els refugis no estan dissenyats per dormir, amb bancs de fusta incòmodes. Difícil dormir amb el soroll de les bombes, de les armes antiantilleria i els motors dels bombardejos alemanys. La mare va treballar coberta de pols, pels carrers coberts de pols i de vidre, i experimenta el que cada vegada és més freqüent. Un sentiment d'estar desorientada, ja que els edificis i les referències desapareixen de la nit al dia. Alleujament quan arriba a la feina, trobar els seus amics i amigues i el compartir les anècdotes dels atacs aeris i de la nit. La filla, mentrestant, explora els carrers bombardejats, com fan sempre els nens. Al llarg de la nit, al llarg de l'atac i de les sirenes i les bombes. La mare ha mantingut la calma i ella també. Si la seva mare no hagués mantingut la calma, ella probablement hauria experimentat aquest atac com una cosa traumàtica. És una experiència freqüent entre els nens pel que fa als seus pares durant l'atac. Veu que cada vegada hi ha més gent que porta la màscara de gas. Se li exigeix que la porti. Tots els nens han de portar aquesta màscara antigues a l'escola. Però els adults no estan obligats. El govern ho veu també i comença a registrar el percentatge de la població que porta la màscara antigues com a un indicador de la moral civil. Com tots els nens en zones de guerra, i aquesta és una imatge contemporània, la nena col·lecciona fragments de carcasses i bombes entre les restes del carrer. Un fragment de llautó d'un avió marcat amb números. Pot intercanviar-ho amb els seus amics per un grapat de metralla, algunes bales, caramels, un còmic. Forma part de les seves divises, dels joves. Al llarg de la setmana següent, la família passa més nits al refugi antiaeri, preparant una bossa amb mantes, té, entrepans i una maleta amb documents valuosos importants. Els pares no dormen de nit i estan cada vegada més esgotats. També ho estan els veïns, els companys i les organitzacions de defensa civil. En aquest moment, pràcticament 1,5 milió de persones de tot el Regne Unit són guardians voluntaris
i dediquen temps als serveis de rescat, bombers, missatgeria, etc. La bomba aterra al mig del carrer d'aquesta família imaginària, un dipòsit d'explosius llançada amb paracaigudes, dissenyada com a mina guiada. No explota de manera immediata i la família, amb un miler de veïns, són evacuats de les seves llars de nit i avancen cap a l'església, on se'ls dona té. La bomba explota després, matant dos soldats que estan treballant per desactivar-la i destruint pràcticament tot el bloc, l'edifici de blocs, perdó. La família es queda sense sostre. L'endemà els pares tornen a treballar. No es poden permetre perdre la seva font d'ingressos. La guerra, per tant, l'economia de guerra no es veu afectada pel fet de que estiguin sense llar. Al vespre comencen el procés burocràtic de registrar la pèrdua de llar i pertinences, trobant allotjament temporal en una zona ja molt poblada de treballadors i refugiats. La família passa de la cultura laissez-faire als rudiments de l'estat del benestar, tal com documenten historiadors de l'època com Titmus, Ferguson i Fitzgerald, històries oficials de la Segona Guerra Mundial. Una lectura que us recomano. El govern ha apilat centenars de milers d'ataúds i no ha anticipat aquest gran nombre de sense sostre, ni tampoc els seus impactes negatius. Han d'aprendre ràpid i en un procés de generar innovacions progressives en assistència social, assistència pública i organitzar el benestar de la postguerra. Doncs Gran Bretanya no volia renunciar. Un parell de dies i la família torna a estar junta amb els cupons distribuïts pels voluntaris, com moltes de les víctimes més afortunades del Blitz han perdut poc, perquè és que partien de molt poc. Quan arriben els bombardejos més intensius de Londres, amb una pausa en maig de 1941, part de la ciutat està en ruïnes, cremada, destruïda. 20.000 víctimes mortes i moltíssims ferits. Ens preguntem per què hi ha una part de la fàbrica de la guerra que encara està per resoldre. La tecnologia militar alemanya estava millor preparada que les bombes tàctiques i estratègiques. I els comandants no tenien una estratègia coherent per a aquesta ofensiva. Els planificadors de la preguerra s'havien centrat sobretot en una amenaça més barroca, amb gas verí, que el foc de les bombes dels explosius, una lliçó que havien après de Barcelona, i els científics i experts van ser etiquetats de comunistes i descartats. Gran Bretanya, durant la Segona Guerra Mundial, va gaudir d'un dels sistemes més efectius de supervisió del públic, influint en les seves idees, accions i opinions. Els fonaments de la mitologia de l'atac de Londres com a època de resiliència col·lectiva i igualtat alegre es va establir quan la Luftwaffe encara deixava caure les seves bombes, i aquesta mitologia continua fins a dia d'avui com a part de l'heritatge cultural britànic, una expressió que m'encanta. La mitologia no ho és tot. Aquesta família que acabo d'imaginar és una amalgama de tres de les famílies dels meus avis que van viure a Londres de nens i com a adults joves. Vaig arribar al Blitz de Londres com a arqueòleg i es pot aprendre molt del que es pot trobar per sota de la superfície, les restes dels refugis, dels parcs públics, on fins i tot les bombes es van convertir en una excusa d'enginyeria social. Per sota dels carrers de Londres, soterrat amb la sorra de la costa d'Essex, traces de centenars de milers de refugis antiaeris que s'estan rovellant en jardins i sòtans de la capital. I també tenim les bombes que no van explotar i la carcassa esperant recuperar vida.
les bombes que no van explotar no sabien que la guerra havia acabat. Quan una bomba es desenterra durant una construcció a Londres, sembla que surt un petit moment de l'atac de Londres, com un eco d'una performance. Els residents són evacuats de les seves cases en refugis temporals, a les esglésies i centres comunitaris, amb mantes i té i galetes. Homes especialitzats treballen per desmantellar les bombes, retirant els fusos i els explosius, fent servir mètodes i eines que van aprendre al 1940. Es tanquen els carrers, es canvia el sentit dels trens i es tanquen els aeroports. I per un parell d'hores continua el Blitz de Londres. Gràcies. Thank you, Gabriel. Moltíssimes gràcies, Gabriel, per la teva amable presentació. Canviarem de cadira. Now we'll proceed. I ara continuarem amb Ramon Arnabat, la seva presentació. Ramon és professor d'Història Contemporània a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i és també membre del grup de recerca ISOCAT, que vol dir Ideologies i Societat en la Catalunya Contemporània. I també és el director del Centre d'Interpretació de l'Aviació Republicana, SIARGA. Us convidem a visitar-ho si veniu a Catalunya. I ha liderat també diversos projectes d'investigació amb la Guerra Civil Espanyola, bombardejos aèris i diferents sistemes. Per tant, tens la paraula. Bé, moltes gràcies per convidar-me a poder participar i explicar una mica la tasca historiogràfica que hem fet sobre els bombardejos a Catalunya. Hi ha algunes qüestions que abans d'entrar pròpiament al tema del bombardeig ens semblen imprescindibles per entendre què és el que va passar. No? La primera qüestió és que la Guerra Civil Espanyola, malgrat el seu nom, va ser una guerra internacional. I va ser una guerra internacional per dos motius. Perquè hi havia un combat entre la democràcia i el feixisme que antecedia la Segona Guerra Mundial i perquè la participació estrangera va ser decisiva per decantar la guerra a una banda o a una altra, com vostès saben. L'Alemanya nazi i la Itàlia feixista van donar suport a Franco, mentre doncs, que la Unió Soviètica, Stalin, en aquests moments, va donar suport al govern republicà. I aquest context internacional també m'ha marcat per dues qüestions. Després de la Primera Guerra Mundial i sobretot durant la dècada dels anys 20, es plantegen dos conceptes de guerra nous que tindran la seva aplicació precisament per primera vegada a la Guerra Civil Espanyola. Un és el concepte de guerra total d'un general alemany que plantejava que les futures guerres ja no serien una guerra al front entre dos exèrcits, sinó que quan un país entrava en guerra, tot el país estava sotmès a la guerra. I per altra banda, un general italià, en aquest cas, Duet, va plantejar el tema de la guerra de l'aire i com el domini de l'aire seria definitiu en les properes guerres que vinguessin després de la Primera Guerra Mundial. Totes dues teories es van poder dur a la pràctica per primera vegada a la Guerra Civil Espanyola. I això va ser possible perquè els avanços en l'aeronàutica militar van permetre generar una nova arma de guerra, que és l'arma de l'aviació, i que a partir de la Guerra Civil Espanyola decidirà totes les guerres fins avui. És a dir, l'arma decisiva per guanyar una guerra és disposar de millors avions de caça o de bombardeig o dels moderns que hi ha actualment, que significa poder controlar a l'aire. No? Bé, aquesta qüestió es va començar a posar en pràctica doncs, durant la Guerra Civil Espanyola, quan els franquistes van disposar de dos tipus d'aviacions, una que estava cantonada a la península, i que la seva missió principal era ajudar al front, a les tropes d'infanteria,
i una altra que va estar estacionada a les Balears i que la seva missió era atacar la rereguarda republicana. En canvi, el govern republicà només va comptar amb una aviació i que constantment va haver d'estar dedicada al front i no atacar la rereguarda franquista en aquest cas. Per tant, ens trobem en una situació que, després d'uns primers temps d'empat, acaba decantant-se definitivament, com veurem, del costat dels franquistes o dels feixistes. Bé, pel que a nosaltres ens interessa, l'aviació, la primera aviació que s'estableix a Espanya amb missions ja bèl·liques pròpiament, després de les primeres dotacions de la Legió Còndor pel traspàs de tropes d'Àfrica a la península, és l'aviació legionària italiana, amb el Savoia S-81, que ajuda a Franco a mantenir Mallorca en mans dels franquistes. I, per tant, a partir d'aquell moment, l'aviació estacionada a Mallorca es convertirà en l'aviació que atacarà constantment, no solament Catalunya, sinó tota la Mediterrània republicana. Quan nosaltres fem un balanç, i aquestes són les darreres dades que nosaltres disposem de la recerca, bé, ens adonem que tot i que els dos bàndols van tenir una ajuda internacional, el desequilibri és molt important. Itàlia i Alemanya van aportar 1.552 avions, caces i bombarders, a Franco, mentre que la Unió Soviètica en va aportar 657. El total d'avions que van disposar durant tota la guerra Franco va ser de 1.590 avions, és a dir, pràcticament tots cedits per França, perdó, per Itàlia i Alemanya. En canvi, el govern republicà, a part que va construir també alguns avions, va poder comptar en total amb 1.117 avions. Per tant, l'ajuda internacional serà decisiva per guanyar la batalla de l'aire i la batalla de l'aire és decisiva per guanyar la Guerra Civil Espanyola. La primera demostració del que seria la guerra contra la rereguarda es dona al nord, al País Basc, quan, complint les amenaces del general Mola de que seria arrasada qualsevol resistència, doncs l'aviació italiana i l'aviació alemanya arrasen primer Durango i després Guernica, que és la que coneixem, però en realitat la primera ciutat arrasada va ser Durango. Bé, quina era, per tant, la situació de Catalunya? La situació de Catalunya és que es trobava doncs, a 250 quilòmetres de Mallorca, a una hora i mitja de vol dels avions que podien sortir de Mallorca, i per tant, no solament Catalunya, sinó, tal com he dit, tota la costa mediterrània, estava a disposició de l'aviació feixista que hi havia a les Balears, que en realitat va complir la funció d'un portaavions, no?, des del qual despegaven els avions que havien d'atacar la rereguarda, amb objectius des d'Almeria a València, Tarragona o Barcelona, doncs, situades precisament a la costa. Clar, això dificultava enormement les tasques de defensa. 360 quilòmetres d'extensió de litoral català eren molt difícils de protegir. I això va implicar un enorme esforç per part de les autoritats militars i civils a Catalunya per intentar instal·lar els primers sistemes de defensa antiaèria que fonamentalment eren sistemes que intentaven detectar els avions enemics, tenint en compte que no existia el radar en aquells moments i, per tant, això era molt difícil. No? En qualsevol cas, Catalunya va desplegar un sistema molt eficaç, un doble sistema de defensa antiaèria molt eficaç, fonamentat en la defensa activa i la defensa passiva. La defensa activa estava en mans de l'exèrcit i s'havia d'encarregar d'intentar evitar que els avions enemics bombardegessin la rereguarda. I la defensa passiva, en mans de l'administració civil, havia de procurar protegir els habitants d'aquestes ciutats bombardejades. Per tant, era una doble línia de defensa que, com a última instància, tenia a protegir la rereguarda republicana. En aquest context, Barcelona es convertirà molt aviat en la veritable capital de la República Espanyola. És el centre industrial de la República, sobretot a partir de que cau el País Basc, és el lloc per on arriben les poques ajudes internacionals que rep la República a través de França,
i a través dels ports catalans, i a més, a partir del mes de novembre de 1937, a Catalunya hi haurà els tres governs legítims de l'Estat espanyol, que és el govern de la República, el govern català i el govern basc. Per tant, Barcelona i Catalunya es converteixen en un objectiu fonamental de l'aviació franquista. De totes maneres, els primers bombardeigs sobre Catalunya no els seran realitzats per l'aviació, sinó que seran realitzats des del mar, ja sigui pels creuers o bé ja sigui per els submarins italians que també assetjaven la costa. Quin era l'objectiu d'aquests atacs marítims? Fonamentalment, intentar aturar la navegació i, per tant, la possibilitat d'assistència internacional d'armes, aliments, queviures a Catalunya i bloquejar el funcionament ordinari de la zona de la costa, que era la més densament poblada i la més activa des del punt de vista de l'activitat econòmica. De totes maneres, el primer atac que tenim dirigit contra la costa catalana serà contra la ciutat, el poble de Roses, al nord de la península, i després progressivament els diferents ports fins a arribar a Tarragona seran atacats o bombardejats. Un dels atacs que tindrà més conseqüències serà precisament el que el 13 de febrer de 1937 realitzarà el creuer italià Eugeni de Savoia, que tenen aquí a les seves imatges, i que va ser el primer atac que va causar víctimes a la ciutat de Barcelona i pràcticament a Catalunya. 18 morts i 18 ferits en un atac que va ser indiscriminat sobre la ciutat de Barcelona, tal com marquen les ordres que tenien els responsables d'aquest vaixell. De totes maneres, aviat aquesta campanya d'atac marítim contra Catalunya va ser substituïda pels atacs aeris. I els primers que van rebre els atacs aeris va ser a finals de 1936, també a la costa catalana, a la zona del nord, Colera, Portbou, Llançà, etc., tant pels seus ports com les estacions de ferrocarril que tenien. I el segon atac important amb morts, tal com s'ha comentat abans, va ser el del 23 de febrer, també en aquest cas de 1937, quan la Legió Còndor va bombardejar Flix, la indústria electroquímica, però que moltes de les bombes van caure a sobre de la població de Flix. Si en un principi els protagonistes havien estat els primers avions Savoia S-81 italians que havien arribat a Mallorca, a partir del maig de 1937 arriben a Mallorca els aeroplans, els hidroavions Henkel 59 de la Legió Còndor, que tindran una actuació decisiva, no tant en el nombre de víctimes que causaran a Catalunya, però sí en la destrucció material de ports, ferrocarril, estacions, fàbriques, etc. etc. En aquest sentit, cal dir que, junt amb l'arribada dels hidroavions Henkel 59, arribaran també a Mallorca els Savoia S-79, que en aquells moments era el bombarder més potent que hi havia a Europa, més capacitat de destrucció, de transportar tones de bombes, i que era una veritable fortalesa volant, que era molt difícil de poder abatre. Per tant, podem dir que a partir del maig de 1937, veritablement, Catalunya té un nou front de guerra, un front no declarat, que és el front de l'est, el front que enfronta l'aviació legionària i l'aviació de la Legió Còndor de les Balears amb les defenses republicanes de tot el Mediterrani i també de la costa republicana. I a partir d'aquest moment es dispararan les mesures de defensa passiva i de defensa activa que es prendran doncs, per part del govern de la Generalitat, de molts ajuntaments i, com en el cas de la construcció de refugis, per part de molts veïns, que fins aquell moment doncs, no eren prou conscients, en molts casos, del perill que podia suportar aquest nou tipus de guerra que no s'havia vist doncs, pràcticament enlloc.
En aquest aspecte va ser decisiva l'arribada o comandament del general Velardi, que també ha sortit abans com a cap de les forces italianes a les Balears, però el que va ser fonamental va ser els serveis d'espionatge franquistes que des de l'interior de Catalunya informaven doncs, de quins eren els objectius que s'havien de bombardejar, des de fàbriques, estacions de ferrocarril, sistemes de defensa, etc. etc. De manera que aquests avions, quan sortien de Mallorca, tenien uns objectius prefixats. La majoria d'ells situats en ciutats i amb els sistemes de precisió que hi havia en aquells moments, doncs, una bomba sobre una ciutat podia caure sobre la fàbrica que es volia tombar o sobre una plaça, o sobre una escola o sobre un hospital. Evidentment, això era impepinable. Però, a més dels objectius militars fixats per l'espionatge, per la quinta columna, hi va haver atacs clarament contra la població civil. Tenim documentats uns quants, és a dir, que atacs dirigits a causar danys a la població civil per tal de desmoralitzar la rereguarda republicana. No solament bombardeig, sinó també matrallaments a baixa alçada, doncs, per intentar fer el màxim nombre de víctimes. N'hi va haver a Barcelona, n'hi va haver a Tarragona, n'hi va haver a Reus, n'hi va haver a Lleida, n'hi va haver a Girona, Tortosa, Figueres, Granollers, etc. etc. És a dir, moltes de les ciutats catalanes van tenir atacs directes sobre. El primer que tenim documentat és de l'1 d'octubre de 1937, quan, després de bombardejar la ciutat, els avions van baixar a poca alçada i van matrallar el Passeig Nacional de Barcelona, agafant doncs, els veïns que hi havia pels carrers en aquells moments. I aquesta mateixa acció es va repetir cap de poc temps a Tarragona, després a Reus, i finalment també a Vilanova i la Geltrú, és a dir, aquest tipus d'accions. A partir de la primavera i l'estiu de 1937, els bombardejos comencen a incidir de forma important a les comarques de Tarragona i a les Terres de l'Ebre, no? que fins aquell moment havien quedat, excepte Flix, una mica al marge, però ara ja totes aquestes comarques, sobretot les comarques litorals, començaran a patir els bombardejos, especialment les ciutats de Tortosa, de Tarragona i de Reus. Però també, paral·lelament, els bombardejos al nord del país, a tota la província, les comarques litorals de la província de Girona, que també patiran bombardejos durant la primavera i l'estiu de 1937. Durant la tardor de 1937, els atacs van augmentant d'intensitat, encara no arribaran als nivells de l'any 1938, però cada vegada l'aviació italiana, sobretot actuant de dia, i la Legió Còndor, els hidroavions actuant de nit, es veuen més en cor d'atacar, no solament ja pròpiament el litoral, sinó inclús d'atacar algunes ciutats, alguns llocs estratègics situats en el prelitoral. Però a l'any 37 els objectius principals continuen estant o bé amb la línia ferroviària que segueix la costa de nord a sud de Catalunya o bé en els ports, no?, que hi ha també en aquesta línia de costa. Però no solament Tarragona, no solament Barcelona, sinó també solament Girona, sinó també Lleida. Sobretot la ciutat de Lleida patirà bombardejos, en aquest cas està més a prop del front, els franquistes es van apropant a Catalunya i concretament el 2 de novembre de 1937 un brutal bombardeig sobre la ciutat de Lleida que afectarà un mercat, una escola, etc., etc., causarà doncs, 250 morts, 500 ferits i es van llançar 7 tones de bombes sobre la ciutat de Lleida. No? Serà un atac molt, amb una gran mortaldat, un gran nombre de ferits i de destrucció de cases de la ciutat. Però possiblement l'atac que desperta la polèmica internacional, l'atac que fa reaccionar, encara que sigui lleugerament, algunes de les potències de la no intervenció europea i que demostra clarament els objectius o un dels objectius
de l'aviació feixista sobre la ciutat de Barcelona és l'atac de l'1 de gener de 1938 sobre la ciutat de Barcelona, que provoca 60 morts i 600 persones ferides, però sobretot el del 30 de gener de 1938, quan dos atacs successius sobre el centre de la ciutat de Barcelona causen 216 morts i 50 d'aquests morts són nens que estaven refugiats a Sant Felip Neri, un temple religiós que acollia nens refugiats de tot l'estat espanyol. No? Aquest serà, diguéssim, un moment clau d'aquesta estratègia de temorir la rereguarda republicana. També el mes de gener Reus patirà pràcticament dia sí i dia no els bombardejos franquistes, abans s'ha parlat d'un en concret, on les cròniques diuen que recollien els cossos a palades, això és el que diuen els cossos de l'època referent a aquest bombardeig que va afectar la boca d'un refugi antiaeri, però els dies 13, el dia 21, el dia 24, sobretot, els bombardejos a Reus van causar 114 víctimes i 300 ferits. Però Reus va ser un cas més, Tarragona, Mollet, Sant Feliu de Guíxols, Figueres, Tremp, Puigcerdà, etc. etc. De totes maneres, la tàctica, aquesta guerra des de l'aire, va ser, diguem-ho així, aplicada de forma totalment sistemàtica, concentrada a partir de les ordres del propi Mussolini, aquí hi ha el telegrama de Mussolini, quan el 16 de març, per venjar una derrota de les tropes italianes al centre de la península, ordena atacar Barcelona de forma continuada, de manera que els sistemes de defensa activa i passiva no siguin capaços de reaccionar i la gent ja no sàpiga quan toquen les alarmes per entrar al refugi, per sortir, etc. etc. Aquests atacs, repeteixo, del 16, 17 i 18 de març de 1938, en càrrec directe de Mussolini, es van produir 14 incursions aèries en 41 hores que van causar un miler de víctimes mortals i més de 1.500 víctimes, persones ferides. Era aquesta sí una demostració de lo que seran després els raids aèris sobre altres ciutats espanyoles i catalanes o que amb més assiduïtat es produiran durant la Segona Guerra Mundial. En tot cas, quan es produeix el mes de març aquest raid sobre la ciutat de Barcelona, la ciutat de Barcelona portava ja 1.300 morts i milers de ferits entre la seva població civil i encara quedava un any per acabar la guerra. Bé, la primavera de 1938 els bombardejos continuen amb una gran intensitat i un altre dels bombardejos que colpirà a la població i colpirà a les potències internacionals serà el que afectarà a la ciutat de Granollers el 31 de maig de 1938, quan es llancin prop de 5 tones de bombes, teòricament amb un objectiu econòmic, però que acaben caient sobre la ciutat i que causen 230 morts i una gran quantitat de ferits, i que fan doncs, que la ciutat acceleri la construcció de refugis i del sistema de defensa. Bé, el bombardeig de Sant Felip Neri, el bombardeig sobre Reus, el bombardeig sobre Granollers, animen una mica el debat internacional sobre el bombardeig de les ciutats obertes. No? Se n'havia discutit a nivell internacional a la Societat de les Nacions el mes d'abril de 1937 i s'havia condemnat abans que comencessin aquests atacs tan intensius, els atacs aèris sobre Barcelona, però això no havia tingut cap efectivitat. És cert que també el govern anglès i el govern americà i el govern francès i fins i tot el Vaticà van demanar a Franco, sobretot a partir de l'experiència de la primavera del 38, que afluixés en els seus atacs sobre les ciutats. I és cert que fins i tot l'ambaixador alemany, que vivia a Salamanca, però que havia estat parlant dels bombardejos de Barcelona, va escriure dient que el que s'estava fent sobre Barcelona al final de la guerra
tindria conseqüències molt negatives sobre Alemanya i sobre Itàlia, perquè aquests atacs sobre la població civil eren inexplicables. Clar, ho deia un alemany que havien bombardejat Guernica un mes abans, no? Però que bueno, començaven a veure les conseqüències que podia tenir la política internacional. En qualsevol cas, comencen les denúncies a la premsa, no tant per part dels governs, sinó a la premsa, sobretot francesa i anglesa, d'aquests bombardejos sobre Catalunya i sobretot sobre la ciutat de Barcelona. Amb l'inici de la batalla de l'Ebre, els bombardejos es desplacen una mica cap al sud de Catalunya, cap a les Terres de l'Ebre i cap al camp de Tarragona, de manera que hi haurà ciutats que patiran, especialment Tortosa, el 15 d'agost de 1938, rep 20 atacs aèris el mateix dia, es llencen 60 tones de bombes, i la mateixa aviació italiana escriu que el cel enemic s'ha fet de nit sota les nostres ales. No? Hemingway, que va estar i va veure aquest atac, va escriure, diu, damunt dels nostres caps, el cel alt i sense núvols, flota rere flota de bombarders volaven amb estrèpit sobre Tortosa. Quan van deixar caure el sobtat fragor de les seves càrregues, la petita ciutat a la vora de l'Ebre va desaparèixer en un creixent núvol de pols groga. La pols no va arribar a posar-se, ja que van acudir més bombarders, i finalment va surar com una boira groguenca sobre la vall de l'Ebre. És a dir, va ser un atac com el que s'havia produït a Barcelona, en aquest cas sobre la ciutat de Tarragona. Bé, el que estem parlant, doncs, ja ara és d'un enfrontament a la primavera-estiu de 1938, on, diguéssim, tots els efectius de l'aviació italiana i alemanya estan desplegats sobre Catalunya, els de les Balears, i Catalunya comença a tenir un sistema de defensa potent, malgrat la manca de recursos. Catalunya es trobarà amb dos problemes a l'hora de construir una defensa activa i passiva. Manca de materials, els de la defensa activa estan al front, no tenim avions perquè estiguin a la rereguarda, no tenim canons, estan al front, on hi ha pocs. De fet, pràcticament només es protegeix la ciutat de Reus, la de Tarragona i la de Barcelona, en canons antiaeris, la resta de ciutats no tenen cap protecció, i també amb una mínima protecció aèria, també a Reus i Sabadell, per protegir Barcelona, Tarragona i Reus. No? Bé, aquests atacs, que tal com hem dit es recrueixen durant la batalla de l'Ebre, permetaran o demostraran, amb unes dades que els donaré al final, que aquesta defensa antiaèria, malgrat que n'hem parlat tan poc, i aquesta defensa passiva, acaben salvant milers de vides humanes. Ja en parlarem. Bé, els atacs continuen, encara que sigui en punts estratègics, com l'estació de Sant Vicenç de Calders, que rep al llarg de la guerra 121 atacs que causen més d'un centenar de morts, com un exemple, en aquest cas sí, estratègic, que és una via de comunicació. L'última fase de la guerra és la que fa referència al bombardeig del port de Barcelona, fonamentalment. El port de Barcelona es convertirà, a mesura que les tropes franquistes inicien el que és la batalla de Catalunya, per dir-ho d'alguna manera, la conquesta de Catalunya, doncs el port de Barcelona serà bombardejat constantment tant pels italians com pels alemanys, que incorporen uns avions que ara ja no venen de Mallorca, sinó que venen de la península, que són els Heinkels 51. Bé, és un bombardeig sobre Tarragona. I en el final de la guerra i en la mesura que les tropes es van retirant, el bombardeig sobre les columnes de refugiats que fugen per la carretera. En aquest cas és unes imatges de Robert Capa, que va coincidir el 15 de gener de 1939, en un atac dels Messerschmitt alemanys sobre una columna de refugiats al seu pas entre Tarragona i Barcelona. A mesura que el front va avançant, evidentment la ciutat següent que li tocarà rebre un bon nombre de bombes i de destrucció va ser la ciutat de Figueres.
Bé, com es van organitzar, i això se'n parlarà després, per tant jo simplement faré un comentari, com es va organitzar la defensa de Catalunya, la defensa de Barcelona, la defensa de Tarragona, etcètera, etcètera. Fonamentalment amb dues potes, ja ho hem dit abans, defensa activa a càrrec de l'exèrcit a través de la DECA, defensa especial contra aeronaus, artilleria i aviació, intentar neutralitzar els atacs enemics, i defensa passiva, protegir la població en cas de bombardeig. I en aquest cas, la Junta de Defensa Passiva de Catalunya va fer una tasca encomiable que va ser replicada amb les juntes de defensa local que cada ajuntament va crear, sobretot a les ciutats i viles més importants. El tema que coneixem més de la defensa passiva és els refugis antiaeris. Aquí hi ha tres exemples, una foto d'època i dues fotos actuals dels refugis. I ara continuarem amb Ramon Arnava, la seva presentació. Ramon és professor d'Història Contemporània a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i és també membre del grup de recerca ISOCAT, que vol dir Ideologies i Societat en la Catalunya Contemporània. I també és el director del Centre d'Interpretació de l'Aviació Republicana, SIARGA. Us convidem a visitar-ho si veniu a Catalunya. I ha liderat també diversos projectes d'investigació amb la Guerra Civil Espanyola, bombardejos aeris i diferents sistemes. Per tant, tens la paraula. Bé, moltes gràcies per convidar-me a poder participar i explicar una mica la tasca historiogràfica que hem fet sobre els bombardeigs a Catalunya. Hi ha algunes qüestions que abans d'entrar pròpiament al tema del bombardeig ens semblen imprescindibles per entendre què és el que va passar, no? La primera qüestió és que la Guerra Civil Espanyola, malgrat el seu nom, va ser una guerra internacional. I va ser una guerra internacional per dos motius. Perquè hi havia un combat entre la democràcia i el feixisme que antecedia la Segona Guerra Mundial i perquè la participació estrangera va ser decisiva per decantar la guerra a una banda o a una altra. Com vostès saben, l'Alemanya nazi i la Itàlia feixista van donar suport a Franco, mentre que la Unió Soviètica, Stalin, en aquests moments, va donar suport al govern republicà. I aquest context internacional també m'ha marcat per dues qüestions. Després de la Primera Guerra Mundial i sobretot durant la dècada dels anys 20, es plantegen dos conceptes de guerra nous que tindran la seva aplicació precisament per primera vegada a la Guerra Civil Espanyola. Un és el concepte de guerra total d'un general alemany que plantejava que les futures guerres ja no serien una guerra al front entre dos exèrcits, sinó que quan un país entrava en guerra, tot el país estava sotmès a la guerra. I per altra banda, un general italià, en aquest cas, Duet, va plantejar el tema de la guerra de l'aire i com el domini de l'aire seria definitiu en les properes guerres que vinguessin després de la Primera Guerra Mundial. Totes dues teories es van poder dur a la pràctica per primera vegada a la Guerra Civil Espanyola. I això va ser possible perquè els avanços en l'aeronàutica militar van permetre generar una nova arma de guerra, que és l'arma de l'aviació, i que a partir de la Guerra Civil Espanyola decidirà totes les guerres fins avui. És a dir, l'arma decisiva per guanyar una guerra és disposar de millors avions de caça o de bombardeig o dels moderns que hi ha actualment, que significa poder controlar a l'aire. No? Bé, aquesta qüestió es va començar a posar en pràctica durant la Guerra Civil Espanyola, quan els franquistes van disposar de dos tipus d'aviacions, una que estava cantonada a la península i que la seva missió principal era ajudar al front, a les tropes d'infanteria, i una altra que va estar estacionada a les Balears i que la seva missió era atacar la rereguarda republicana. En canvi, el govern republicà només va comptar amb una aviació i que constantment va haver d'estar dedicada al front i no atacar la rereguarda franquista en aquest cas. Per tant, ens trobem en una situació que, després d'uns primers temps d'empat, acaba decantant-se definitivament, com veurem, del costat dels franquistes o dels feixistes. Bé, pel que a nosaltres ens interessa, l'aviació
La primera aviació que s'estableix a Espanya amb missions ja bèl·liques pròpiament, després de les primeres dotacions de la Legió Còndor pel traspàs de tropes d'Àfrica a la península, és l'aviació legionària italiana, el Savoia S-81, que ajuda a Franco a mantenir Mallorca en mans dels franquistes. I per tant, a partir d'aquell moment, l'aviació estacionada a Mallorca es convertirà en l'aviació que atacarà constantment, no solament Catalunya, sinó tota la Mediterrània republicana. Quan nosaltres fem un balanç, i aquestes són les darreres dades que nosaltres disposem de la recerca, bé, ens adonem que tot i que els dos bàndols van tenir una ajuda internacional, el desequilibri és molt important. Itàlia i Alemanya van aportar 1.552 avions, caces i bombarders a Franco, mentre que la Unió Soviètica en va aportar 657. El total d'avions que van disposar durant tota la guerra Franco va ser de 1.590 avions, és a dir, pràcticament tots cedits per França, perdó, per Itàlia i Alemanya. En canvi, el govern republicà, a part que va construir també alguns avions, va poder comptar en total amb 1.117 avions. Per tant, l'ajuda internacional serà decisiva per guanyar la batalla de l'aire i la batalla de l'aire és decisiva per guanyar la Guerra Civil Espanyola. La primera demostració de lo que seria la guerra contra la rereguarda es dona al nord, al País Basc, quan, complint les amenaces del general Mola de que seria arrasada qualsevol resistència, doncs l'aviació italiana i l'aviació alemanya arrasen primer Durango i després Guernica, que és la que coneixem, però en realitat la primera ciutat arrasada va ser Durango. Bé, quina era, per tant, la situació de Catalunya? La situació de Catalunya és que es trobava doncs, a 250 quilòmetres de Mallorca, a una hora i mitja de vol dels avions que podien sortir de Mallorca, i per tant, no solament Catalunya, sinó, tal com he dit, tota la costa mediterrània, estava a disposició de l'aviació feixista que hi havia a les Balears, que en realitat va complir la funció d'un portaavions, no?, des del qual despegaven els avions que havien d'atacar la rereguarda, amb objectius des d'Almeria a València, Tarragona o Barcelona, doncs, situades precisament a la costa. Clar, això dificultava enormement les tasques de defensa. 360 quilòmetres d'extensió de litoral català eren molt difícils de protegir. I això va implicar un enorme esforç per part de les autoritats militars i civils a Catalunya per intentar instal·lar els primers sistemes de defensa antiaèria, que fonamentalment eren sistemes que intentaven detectar els avions enemics, tenint en compte que no existia el radar en aquells moments i, per tant, això era molt difícil. No? En qualsevol cas, Catalunya va desplegar un sistema molt eficaç, un doble sistema de defensa antiaèria molt eficaç, fonamentat en la defensa activa i la defensa passiva. La defensa activa estava en mans de l'exèrcit i s'havia d'encarregar d'intentar evitar que els avions enemics bombardegessin la rereguarda. I la defensa passiva, en mans de l'administració civil, havia de procurar protegir els habitants d'aquestes ciutats bombardejades. Per tant, era una doble línia de defensa que, com a última instància, tenia a protegir la rereguarda republicana. En aquest context, Barcelona es convertirà molt aviat en la veritable capital de la República Espanyola. És el centre industrial de la República, sobretot a partir de que cau el País Basc, és el lloc per on arriben les ajudes, les poques ajudes internacionals que rep la República a través de França i a través dels ports catalans, i a més, a partir del mes de novembre de 1937, a Catalunya hi haurà els tres governs legítims de l'Estat espanyol, que és el govern de la República, el govern català i el govern basc. Per tant, Barcelona i Catalunya es converteixen en un objectiu fonamental de l'aviació franquista. De totes maneres, els primers bombardeigs sobre Catalunya no els seran realitzats per l'aviació, sinó que seran realitzats des del mar, ja sigui pels creuers o bé ja sigui per els
submarins italians que també assetjaven la costa. Quin era l'objectiu d'aquests atacs marítims? Fonamentalment, intentar aturar la navegació i, per tant, la possibilitat d'assistència internacional d'armes, aliments, queviures a Catalunya i bloquejar el funcionament ordinari de la zona de la costa, que era la més densament poblada i la més activa des del punt de vista de l'activitat econòmica. De totes maneres, el primer atac que tenim dirigit contra la costa catalana serà contra la ciutat o el poble de Roses, al nord de la península, i després progressivament els diferents ports fins a arribar a Tarragona seran atacats o bombardejats. Un dels atacs que tindrà més conseqüències serà precisament el que el 13 de febrer de 1937 realitzarà el creuer italià Eugeni de Savoia, que tenen aquí a les seves imatges, i que va ser el primer atac que va causar víctimes a la ciutat de Barcelona i pràcticament a Catalunya. 18 morts i 18 ferits en un atac que va ser indiscriminat sobre la ciutat de Barcelona, tal com marquen les ordres que tenien els responsables d'aquest vaixell. De totes maneres, aviat aquesta campanya d'atac marítim contra Catalunya va ser substituïda pels atacs aeris. I els primers que van rebre els atacs aeris va ser a finals de 1936, també a la costa catalana, a la zona del nord, Colera, Portbou, Llançà, etc., tant pels seus ports com les estacions de ferrocarril que tenien. I el segon atac important amb morts, tal com s'ha comentat abans, va ser el del 23 de febrer, també en aquest cas de 1937, quan la Legió Còndor va bombardejar Flix, la indústria electroquímica, però que moltes de les bombes van caure a sobre de la població de Flix. Si en un principi els protagonistes havien estat els primers avions Savoia S-81 italians que havien arribat a Mallorca, a partir del maig de 1937 arriben a Mallorca els aeroplans, els hidroavions Henkel 59 de la Legió Còndor, que tindran una actuació decisiva, no tant en el nombre de víctimes que causaran a Catalunya, però sí en la destrucció material de ports, ferrocarril, estacions, fàbriques, etc. etc. En aquest sentit, cal dir que, junt amb l'arribada dels hidroavions Henkel 59, arribaran també a Mallorca els Savoia S-79, que en aquells moments era el bombarder més potent que hi havia a Europa, més capacitat de destrucció, de transportar tones de bombes, i que era una veritable fortalesa volant, que era molt difícil de poder abatre. Per tant, podem dir que a partir del maig de 1937, veritablement, Catalunya té un nou front de guerra, un front no declarat, que és el front de l'est, el front que enfronta l'aviació legionària i l'aviació de la Legió Còndor de les Balears amb les defenses republicanes de tot el Mediterrani i també de la costa republicana. I a partir d'aquest moment es dispararan les mesures de defensa passiva i de defensa activa que es prendran per part del govern de la Generalitat, de molts ajuntaments i, com en el cas de la construcció de refugis, per part de molts veïns, que fins aquell moment no eren prou conscients, en molts casos, del perill que podia suportar aquest nou tipus de guerra que no s'havia vist pràcticament enlloc. En aquest aspecte va ser decisiva l'arribada o el comandament del general Velardi, que també ha sortit abans com a cap de les forces italianes a les Balears, però el que va ser fonamental va ser els serveis d'espionatge franquistes que des de l'interior de Catalunya informaven de quins eren els objectius que s'havien de bombardejar, des de fàbriques, estacions de ferrocarril, sistemes de defensa, etc. etc. De manera que aquests avions, quan sortien de Mallorca, tenien uns objectius prefixats. La majoria d'ells situats en ciutats.
i amb els sistemes de precisió que hi havia en aquells moments, doncs, una bomba sobre una ciutat podia caure sobre la fàbrica que es volia tombar o sobre una plaça o sobre una escola o sobre un hospital. Evidentment, això era impepinable. Però, a més dels objectius militars fixats per l'espionatge, per la quinta columna, hi va haver atacs clarament contra la població civil. Tenim documentats uns quants, és a dir, que atacs dirigits a causar danys a la població civil per tal de desmoralitzar la rereguarda republicana. No solament bombardeig, sinó també metrallaments a baixa alçada, doncs, per intentar fer el màxim nombre de víctimes. N'hi va haver a Barcelona, n'hi va haver a Tarragona, n'hi va haver a Reus, n'hi va haver a Lleida, n'hi va haver a Girona, Tortosa, Figueres, Granollers, etc. etc. És a dir, moltes de les ciutats catalanes van tenir atacs directes sobre. El primer que tenim documentat és de l'1 d'octubre de 1937, quan, després de bombardejar la ciutat, els avions van baixar a poca alçada i van metrallar el Passeig Nacional de Barcelona, agafant doncs, els veïns que hi havia pels carrers en aquells moments. I aquesta mateixa acció es va repetir cap de poc temps a Tarragona, després a Reus, i finalment també a Vilanova i la Geltrú, és a dir, aquest tipus d'accions. A partir de la primavera i l'estiu de 1937, els bombardejos comencen a incidir de forma important a les comarques de Tarragona i a les Terres de l'Ebre, no? que fins aquell moment havien quedat, excepte Flix, una mica al marge, però ara ja totes aquestes comarques, sobretot les comarques litorals, començaran a patir els bombardejos, especialment les ciutats de Tortosa, de Tarragona i de Reus. Però també, paral·lelament, els bombardejos al nord del país, a tota la província, les comarques litorals de la província de Girona, que també patiran bombardejos durant la primavera i l'estiu de 1937. Durant la tardor de 1937, els atacs van augmentant d'intensitat, encara no arribaran als nivells de l'any 1938, però cada vegada l'aviació italiana, sobretot actuant de dia, i la Legió Còndor, els hidroavions, actuant de nit, es veuen més en cor d'atacar, no solament ja pròpiament el litoral, sinó inclús d'atacar algunes ciutats, alguns llocs estratègics situats en el prelitoral. Però a l'any 37 els objectius principals continuen estant o bé amb la línia ferroviària que segueix la costa de nord a sud de Catalunya o bé en els ports, no?, que hi ha també en aquesta línia de costa. Però no solament Tarragona, no solament Barcelona, sinó també solament Girona, sinó també Lleida. Sobretot la ciutat de Lleida patirà bombardejos, en aquest cas està més a prop del front, els franquistes es van apropant a Catalunya i concretament el 2 de novembre de 1937 un brutal bombardeig sobre la ciutat de Lleida que afectarà un mercat, una escola, etc., etc., causarà doncs, 250 morts, 500 ferits i es van llançar 7 tones de bombes sobre la ciutat de Lleida. No? Serà un atac molt, amb una gran mortaldat, un gran nombre de ferits i de destrucció de cases de la ciutat. Però possiblement l'atac que desperta la polèmica internacional, l'atac que fa reaccionar, encara que sigui lleugerament, algunes de les potències de la no intervenció europea i que demostra clarament els objectius o un dels objectius de l'aviació feixista sobre la ciutat de Barcelona és l'atac de l'1 de gener de 1938 sobre la ciutat de Barcelona, que provoca 60 morts i 600 persones ferides, però sobretot el del 30 de gener de 1938, quan dos atacs successius sobre el centre de la ciutat de Barcelona causen 216 morts i 50 d'aquests morts són nens que estaven refugiats a Sant Felip Neri, un temple
religiós que acollia nens refugiats de tot l'estat espanyol. No? Aquest serà, diguéssim, un moment clau d'aquesta estratègia de temorir la rereguarda republicana. També el mes de gener Reus patirà pràcticament dia sí, dia no, els bombardejos franquistes, abans s'ha parlat d'un en concret, on les cròniques diuen que recollien els cossos a palades, això és el que diuen els cossos de l'època referent a aquest bombardeig que va afectar la boca d'un refugi antiaeri, però els dies 13, el dia 21, el dia 24, sobretot, els bombardejos a Reus van causar 114 víctimes i 300 ferits. Però Reus va ser un cas més, Tarragona, Mollet, Sant Feliu de Guíxols, Figueres, Tremp, Puigcerdà, etc. etc. De totes maneres, la tàctica, aquesta guerra des de l'aire, va ser, diguem-ho així, aplicada de forma totalment sistemàtica, concentrada a partir de les ordres del propi Mussolini, aquí hi ha el telegrama de Mussolini, quan el 16 de març, per venjar una derrota de les tropes italianes al centre de la península, ordena atacar Barcelona de forma continuada, de manera que els sistemes de defensa activa i passiva no siguin capaços de reaccionar i la gent ja no sàpiga quan toquen les alarmes per entrar al refugi, per sortir, etc. etc. Aquests atacs, repeteixo, del 16, 17 i 18 de març de 1938, en càrrec directe de Mussolini, es van produir 14 incursions aèries en 41 hores que van causar un miler de víctimes mortals i més de 1.500 víctimes, persones ferides. Era, aquesta sí, una demostració de lo que seran després els raids aèris sobre altres ciutats espanyoles i catalanes o que amb més assiduïtat es produiran durant la Segona Guerra Mundial. En tot cas, quan es produeix el mes de març aquest raid sobre la ciutat de Barcelona, la ciutat de Barcelona portava ja 1.300 morts i milers de ferits entre la seva població civil i encara quedava un any per acabar la guerra. Bé, la primavera de 1938 els bombardejos continuen amb una gran intensitat i un altre dels bombardejos que colpirà a la població i colpirà a les potències internacionals serà el que afectarà a la ciutat de Granollers el 31 de maig de 1938, quan es llancin prop de 5 tones de bombes, teòricament amb un objectiu econòmic, però que acaben caient sobre la ciutat i que causen 230 morts i una gran quantitat de ferits i que fan doncs, que la ciutat acceleri la construcció de refugis i del sistema de defensa. Bé, el bombardeig de Sant Felip Neri, el bombardeig sobre Reus, el bombardeig sobre Granollers, animen una mica el debat internacional sobre el bombardeig de les ciutats obertes. No? Se n'havia discutit a nivell internacional a la Societat de les Nacions el mes d'abril de 1937 i s'havia condemnat abans que comencessin aquests atacs tan intensius, els atacs aèris sobre Barcelona, però això no havia tingut cap efectivitat. És cert que també el govern anglès i el govern americà i el govern francès i fins i tot el Vaticà van demanar a Franco, sobretot a partir de l'experiència de la primavera del 38, que afluixés en els seus atacs sobre les ciutats. I és cert que fins i tot l'ambaixador alemany, que vivia a Salamanca, però que havia estat parlant dels bombardejos de Barcelona, va escriure dient que el que s'estava fent sobre Barcelona al final de la guerra tindria conseqüències molt negatives sobre Alemanya i sobre Itàlia, perquè aquests atacs sobre la població civil eren inexplicables. Clar, ho deia un alemany que havien bombardejat Guernica un mes abans. No? Però que bueno, començaven a veure les conseqüències que podia tenir la política internacional. En qualsevol cas, comencen les denúncies a la premsa, no tant per part dels governs, sinó a la premsa, sobretot francesa i anglesa, d'aquests bombardejos sobre Catalunya i sobretot sobre la ciutat de Barcelona. Amb l'inici de la batalla de l'Ebre, els bombardejos es desplacen una mica cap al sud de Catalunya, cap a les Terres de l'Ebre i cap al camp de Tarragona.
de manera que hi haurà ciutats que patiran, especialment Tortosa, el 15 d'agost de 1938, rep 20 atacs aèris el mateix dia, es llencen 60 tones de bombes, i la mateixa aviació italiana escriu que el cel enemic s'ha fet de nit sota les nostres ales. No? Hemingway, que va estar i va veure aquest atac, va escriure, diu, damunt dels nostres caps, el cel alt i sense núvols, flota rere flota de bombarders volaven amb estrèpit sobre Tortosa. Quan van deixar caure el sobtat fragor de les seves càrregues, la petita ciutat a la vora de l'Ebre va desaparèixer en un creixent núvol de pols groga. La pols no va arribar a posar-se, ja que van acudir més bombarders, i finalment va surar com una boira groguenca sobre la vall de l'Ebre. És a dir, va ser un atac com el que s'havia produït a Barcelona, en aquest cas sobre la ciutat de Tarragona. Bé, el que estem parlant, doncs, ja ara és d'un enfrontament a la primavera, estiu de 1938, on, diguéssim, tots els efectius de l'aviació italiana i alemanya estan desplegats sobre Catalunya, els de les Balears, i Catalunya comença a tenir un sistema de defensa potent, malgrat la manca de recursos. Catalunya es trobarà amb dos problemes a l'hora de construir una defensa activa i passiva. Manca de materials, els de la defensa activa estan al front, no tenim avions perquè estiguin a la rereguarda, no tenim canons, estan al front, on hi ha pocs. De fet, pràcticament només es protegeix la ciutat de Reus, la de Tarragona i la de Barcelona, en canons antiaeris, la resta de ciutats no tenen cap protecció, i també amb una mínima protecció aèria, també a Reus i Sabadell, per protegir Barcelona, Tarragona i Reus. No? Bé, aquests atacs, que tal com hem dit es recrueixen durant la batalla de l'Ebre, permetaran o demostraran, amb unes dades que els donaré al final, que aquesta defensa antiaèria, malgrat que n'hem parlat tan poc, i aquesta defensa passiva, acaben salvant milers de vides humanes. Ja en parlarem. Bé, els atacs continuen, encara que sigui en punts estratègics, com l'estació de Sant Vicenç de Calders, que rep al llarg de la guerra 121 atacs que causen més d'un centenar de morts, com un exemple, en aquest cas sí, estratègic, que és una via de comunicació. L'última fase de la guerra és la que fa referència al bombardeig del port de Barcelona, fonamentalment. El port de Barcelona es convertirà, a mesura que les tropes franquistes inicien el que és la batalla de Catalunya, per dir-ho d'alguna manera, la conquesta de Catalunya, doncs el port de Barcelona serà bombardejat constantment tant pels italians com pels alemanys, que incorporen uns avions que ara ja no venen de Mallorca, sinó que venen de la península, que són els Heinkel 51. Bé, és un bombardeig sobre Tarragona. I en el final de la guerra, i en la mesura que les tropes es van retirant, el bombardeig sobre les columnes de refugiats que fugen per la carretera. En aquest cas és unes imatges de Robert Capa, que va coincidir el 15 de gener de 1939, en un atac dels Messerschmitt alemanys sobre una columna de refugiats al seu pas entre Tarragona i Barcelona. A mesura que el front va avançant, evidentment la ciutat següent que li tocarà rebre un bon nombre de bombes i de destrucció va ser la ciutat de Figueres. Bé, com es van organitzar, i això se'n parlarà després, per tant jo simplement faré un comentari, com es va organitzar la defensa de Catalunya, la defensa de Barcelona, la defensa de Tarragona, etcètera, etcètera. Fonamentalment amb dos potes, ja ho hem dit abans, defensa activa a càrrec de l'exèrcit a través de la DECA, defensa especial contra aeronaus, artilleria i aviació, intentar neutralitzar els atacs enemics, i defensa passiva, protegir la població en cas de bombardeig. I en aquest cas, la Junta de Defensa Passiva de Catalunya va fer una tasca encomiable que va ser replicada amb les juntes de defensa local que cada ajuntament va crear, sobretot a les ciutats i viles més importants.
El tema que coneixem més de la defensa passiva és els refugis antiaeris. Aquí hi ha tres exemples, una foto d'època i dues fotos actuals dels refugis, però la defensa passiva és molt més. És un sistema d'organització que permet que la població civil sàpiga què ha de fer quan hi ha un bombardeig, sàpiga quin refugi ha d'anar, sàpiga quines tasques ha de fer cada un, coordini els serveis de salvament, etc. 5 minuts, vale, ràpid. Bé, en el cas de Catalunya es dona una bona coordinació, això és una reunió de la DECA i de la Junta de Defensa Passiva de Catalunya, no? De coordinar els esforços que s'estan fent a una i a l'altra banda, intentar treure el màxim rendiment, repeteixo, a uns sistemes que patien una manca de material molt forta. Una de les innovacions, per exemple, que es posa en pràctica ja cap al final de la guerra a Catalunya, és el funcionament de caces nocturns, que fins a aquell moment no havien funcionat i s'adapten uns avions per poder sortir de nit a perseguir els avions feixistes que ataquen sobretot Barcelona, o Reus i Tarragona. Bé, els resultats... Un dels principals problemes que tenim a Catalunya i a Barcelona és que encara no han fet un recompte definitiu, ni de bombardejos, ni de bombes, ni de tones, ni de víctimes, ni d'edificis destruïts, ni res. Tenim estudis parcials, no tenim un estudi definitiu. Però bé, en tot cas, les dades que avui tenim ens indiquen que a causa dels bombardejos van morir 5.500 persones i unes 25.000 van resultar ferides, i que sobre els pobles i ciutats de Catalunya, mentre va ser rereguarda, es van llançar milers de tones de bombes, no les tenim quantificades. 140 municipis de Catalunya van tenir víctimes a causa dels bombardejos. Això significa aproximadament un 20% dels municipis de Catalunya. Bombardejats van ser molt més, però víctimes només, només entre cometes, 140. Això és un mapa de Barcelona, de les zones bombardejades de la ciutat de Barcelona, que és on hi va haver més, no més atacs, però sí més víctimes, la ciutat de Barcelona. Això són qui eren les víctimes d'aquests bombardejos, doncs els percentatges entre homes i dones, els percentatges entre si eren residents, transeünts o refugiats, o les edats de les persones que van ser mortes a causa d'aquests bombardejos, que en tot cas després ja comentarem si convé. Però hi ha dues qüestions que és important comentar en els temes dels bombardejos. Primer, les víctimes d'un bombardeig no són solament les víctimes que moren a causa dels atacs, de la metralla del bombardeig. Hi ha molta gent que mora de gana, de no poder tenir assistència sanitària a causa del bombardeig que ha destruït els sistemes d'alimentació o els sistemes sanitaris. I això ho hauríem de tenir en compte. I el segon element és el dany psicològic que té una població bombardejada, d'angoixa permanent, de no saber quan vindran els avions, on estaré, on estarà el meu fill, on estarà el meu pare, etc, etc, que són temes poc analitzats. La destrucció d'algunes ciutats catalanes és realment important. Reus, Tarragona, Tortosa, Barcelona, evidentment, Granollers, Figueres, etc. I això és el que finalment els voldria comentar, no? A Catalunya hem estudiat molt les víctimes dels bombardejos, no? I hem parlat de Barcelona com a màrtir dels bombardejos. Bé, el plantejament, la hipòtesi que jo plantejo és que Barcelona va ser resistent, màrtir, però resistent, va resistir. I gràcies a que va ser resistent, només hi va haver 5.500 morts i 25.000 ferits. I aquestes dades ho mostren. Això són els atacs a Barcelona, el nombre de víctimes i el nombre d'atacs. I fixi-se com a partir de la primavera del 38 augmenten el nombre d'atacs però baixa el nombre de víctimes. Això vol dir que els sistemes de defensa activa i passiva han funcionat. I aquestes dades se'ns confirmen a Tarragona també. Augmenta el nombre de bombardeig però redueix el nombre de víctimes, el qual ens demostra que els sistemes de defensa activa i passiva van funcionar, no al 100%, però que van funcionar molt bé. També corre el bulo que mai es va abatre cap avió, i no és cert, aquí tenim un Henkel 59, un Savoia 79, un Savoia 81, tocats i enfonsats per la defensa antiaèria. I, sobretot,
jo m'agradaria que es quedessin amb aquesta idea, és a dir, Londres ha sabut potenciar molt l'imatge d'una ciutat resistent. A Barcelona, a Catalunya, ens han quedat amb lo de màrtir i hem de donar-li la volta. És a dir, Catalunya va ser, a més de màrtir, va ser també resistent. I no recordem, recordem també que el mateix Churchill, en un moment determinat, va dir als seus conciutadans que esperava que els londinencs fossin tan resistents com va ser el poble de Barcelona. Moltes gràcies. Gràcies, Ramon. Well, thank you to both of the speakers. Gràcies als dos ponents. No sé si hi ha alguna pregunta. El micròfon, sisplau. Chris. M'agradaria preguntar sobre Londres al 1940. Seccions d'elits podien tenir el Dorchester Hotel, no? Que eren refugis fantàstics, i després altres es van convertir en refugis, com el secretari d'Exteriors de Halifax va ser un dels visitants, però mentrestant el sistema soterrani es va deixar d'utilitzar com a refugi, el sistema de metro. Accions directes i manifestacions en 1940, setembre, dels ciutadans per poder ocupar aquestes estacions subterrànies, de manera que el metro es pogués fer servir com a refugi. És a dir, que va haver-hi tota una dinàmica constant, no?, pel que fa al que estava passant i què passaria amb la població. Hem parlat d'aquest tipus de refugis també. I sí que va ser necessària una pressió popular, no?, pel que fa a les víctimes, per poder reconstruir aquest tipus de refugis soterranis a Londres. Necessitem que el senyor faci servir el micròfon. Ara, gràcies. Moltíssimes gràcies. Els polítics, la política de la protecció, de sobreprotecció, és fascinant. Hi ha molt treball que encara s'ha de fer en organitzacions com aquesta i la Liga de Defensa. Penso que val la pena observar, aquest és un període com el Partit Comunista és poc popular, degut precisament a les complexitats. Militars, i que es veien també del costat dels nazis o amb una postura antibèl·lica. El tema de proporcionar refugis antiaeris a les classes treballadores crec que es basa en les creences del Partit Comunista, tant pel que fa com a principi i també d'una manera oportunista de redimir la seva popularitat. I va funcionar. Va funcionar amb una campanya excel·lent, incloent l'acció que van fer ocupant part d'aquests refugis. Hi havia un a l'Hotel Savoia, em sembla. Sí, és un episodi fascinant. I el que revela és una cultura de por governamental i de manca de confiança de la seva població i la manca de protecció aèria. Va ser escandalós i és escandalós en retrospectiva també. Any qüestions? Cap altra pregunta? Jo sí que tinc una pregunta per tots dos. Segons la feina que vostès han fet i la seva experiència treballant, per exemple, en el cas de Ramon, en el Museu de Sierga, que és el museu que tracta precisament de la història dels bombardejos a Catalunya, a la zona del Penedès, sobretot, i la seva experiència treballant amb nens, per exemple, fent arqueologia, feines d'arqueologia. Aborden vostès, per exemple, els bombardejos actuals a Síria o altres països del món recorrent a la memòria dels atacs tant al Regne Unit com a Catalunya? Soc jo el que vaig primer? Molt bé. Doncs sí, totalment d'acord. Per mi, aquesta és la meva feina, sobretot veure com responen els nens a una situació de guerra.
els patrons de conducta que trobo quan vaig estudiar la Segona Guerra Mundial són freqüents entre els nens en zones de conflicte de tot el món, des de principis del segle fins a l'actualitat. La pràctica de recollir metralla, bales, d'estar als refugis i convertir-los en llocs d'aventura és quelcom que he descobert parlant amb persones que han passat, per exemple, per la guerra Iran-Iraq, al Líban també, la seva guerra civil, persones que han viscut a Gaza més recentment. Són patrons que es repeteixen i penso que el que nosaltres veiem són nens que lluiten per fer front a aquests problemes des del punt de vista psicològic i trobar una manera de convertir aquestes experiències aterridores en jocs que els hi són familiars. I a mi em sembla que ho aconsegueixen. Sí, és evident que quan hi ha visites en el centre o en els espais, el refugi antiaeri, etcètera, etcètera, primer el que intentem és que els nois o noies que visiten aquest espai es facin una idea del que significava un bombardeig i viure en un bombardeig, i intentem que siguin capaços d'empatitzar amb les persones, que els nens i nenes sobretot, que estan visquent en aquests moments una situació de bombardeig, perquè tal com comentava Gabriel, en definitiva els nens viuen la guerra d'una altra manera. El que no podem és intentar fer-los entendre la guerra de la mateixa manera que la gent adulta. És a dir, els nens juguen a la guerra, intenten jugar perquè és el que han de jugar. És que si no juguen, psicològicament estarien malalts, no? I per tant, malgrat les penúries, malgrat la misèria, els nens intenten jugar amb les piles de terra que hi ha dels refugis antiaeris, etcètera, etcètera, no? I quan nosaltres veiem imatges, tal com es deia, de llocs on estan bombardejats, doncs veiem que s'estan reproduint imatges semblants, com aquests nens que estan mirant l'impacte d'una bomba aquí, no? Jo penso que en aquest aspecte el que també val la pena intentar explicar als alumnes és que aquest tipus de guerra que va començar, aquesta guerra total, aquesta guerra aèria, que va començar a ser massiva amb la Guerra Civil Espanyola i amb la Segona Guerra Mundial i amb la Segona Guerra Indochinesa, pràcticament són els tres moments, avui en dia continua sent el tipus de guerra que hi ha. Nosaltres, qualsevol moment que engeguem la televisió, veiem que les bombes han caigut en un hospital, que han caigut en una escola, que han caigut en un barri habitat, etcètera, etcètera. Bé, és el tipus de guerra que es va inventar durant la... No hi ha guerres netes, no? Jo crec que aquest és un altre concepte que hem d'intentar traspassar als alumnes, no? És a dir, avui no es pot fer una guerra neta, és impossible. Jo volia preguntar una cosa. Si no hi ha ningú. Sí, jo arran de la pregunta que s'ha fet, queria preguntar a Gabriel. El govern anglès va enviar, sobretot el 1938, diferents persones perquè estudiessin què passava a Barcelona, com es defensava una ciutat, quin sistema, quin mal feien els bombardejos i tal, no? Però sembla que no es va aprofitar massa l'experiència, no? Dic això perquè en el cas de Barcelona, en molts casos, la iniciativa de construir un refugi era dels propis veïns, que després necessitaven l'ajuda d'uns tècnics que fessin uns plànols, d'uns diners per pagar el ciment, les pedres, etc etc. Per tant, hi ha una, diguem-ho així, complicitat entre l'administració, els ajuntaments sobretot, i la societat civil, no? I la construcció de refugis, és a dir, 1.300 refugis a Barcelona no s'expliquen sense aquesta complicitat, no? Llavors sembla que a Anglaterra no va anar exactament igual. La iniciativa civil n'hi va haver, no n'hi va haver? Sí. Sí que va haver un parell de casos en què els projectes per construir refugis
aeris de la nostra comunitat. Per exemple, un projecte liderat per un soldat, Montrian, que va estar primer lluitant a Espanya amb la Brigada Internacional i quan va tornar a Gran Bretanya va ser ferit i va trobar un parc, en un parc del nord de Londres, van començar a excavar i van trobar les trinxeres, el que havien estat les trinxeres. I això va ser entre una protesta i una performance, però tenia com a objectiu estimular el govern per dir on són aquests refugis aeris. Això va ser poc després de que part del govern local comencés a construir aquests refugis. La majoria d'ells eren petits, els parcs no molt ben construïts, no molt reforçats, només per ús temporal. Per tant, ahir va haver-hi una combinació interessant. Aquest és un exemple. Després hi ha un altre tema, que és el del govern i el control, i les tensions entre el govern local i el govern nacional. I també el tema de la responsabilitat per la construcció d'aquests refugis i els diners. Per tant, el districte londinenc de Finsbury va tractar de construir una gran quantitat de refugis soterranis que haurien pogut protegir a tota la població, però no van ser autoritzats pel govern central, el govern conservador, per invertir diners. Es va convertir en un problema legal. Es va arrestar alguns dels consellers. Alguna pregunta més? De la idea que has dit al final, Ramon, sobre que Barcelona tenia una idea sobre si mateixa de victimisme més enllà i que s'havia de donar força a la idea de resistència, de ciutat resistent. Jo us volia preguntar perquè aquesta conferència la idea ha sigut de compartir memòries de dues ciutats. Per tant, m'agradaria que donéssiu l'opinió, tant tu, Ramon, com el doctor Moshensky, sobre per què aquesta diferència sobre dues ciutats bombardejades, com Londres té una idea molt més forta de la resistència que va tenir, i en canvi Barcelona diria que va apostar, però no crec que fos apostar, sinó que ha quedat amb la idea de víctima. I és perquè una ciutat, bueno, un país va guanyar, va sortir vencedor de la guerra i l'altre va perdre, o ja més enllà, perquè bueno, ja han passat anys, podríem haver canviat aquesta idea de Barcelona feia anys. Si teniu alguna solució. Bé, jo he escrit i he fet propostes al respecte, i fins i tot alguna intervenció musealitzant el turó de la Rovira, que és la defensa antiaèria activa de Barcelona, precisament, que estava totalment oblidada. És a dir, la primera política de memòria va ser intentar recuperar refugis, defensa passiva. No? Jo penso que això és una... Com ho diríem? Segurament té a veure alguna cosa amb l'esperit dels catalans, no sé, com ho diríem, no? Que sempre estem acostumats a perdre i llavors ens presentem massa sovint com a víctimes, però... Bueno, en futbol, bueno, aquest any, bueno, no parlem. Sí, bueno, no, o sigui, jo he parlat de que a nivell internacional, ara dic perquè vaig allà, que a nivell internacional el tema s'havia tractat poc, però precisament el mes de març de 1938 es fa una conferència a París per parlar sobre els bombardejos sobre les ciutats obertes, no? I allà va el Jaume Miravitlles i presenta el que serà la pel·lícula dels bombardejos, que és Catalunya Màrtir. No? Llavors ja tenim el hashtag, no? Catalunya Màrtir. Llavors el que farem serà recuperar això i recuperar la història d'això. Fixant-nos únic i exclusivament en les víctimes, que ens hi hem de fixar, no? Però aquest és un dels problemes, no solament dels bombardejos, sinó quan fem polítiques de memòria només fixant-nos en les víctimes.
pensem-ho a nivell general, no? És a dir, les víctimes hi van ser, però també hi va haver els que van lluitar. O van ser víctimes perquè van lluitar. El fet de ser víctimes, un pot ser víctima d'un accident de cotxe o del que sigui, no? Però van ser víctimes de la repressió, en un cas, perquè van lluitar, no? Per tant, en aquest aspecte jo penso que Catalunya en general, sobretot les ciutats, els ajuntaments i la Generalitat, van fer un veritable esforç que encara no han valorat prou de defensa, amb els mitjans que tenien, defensa activa i passiva, i que va evitar, no? I que per tant, quan nosaltres passegem per Londres, trobem un monument, una placa que ens recorda la RAF, que ens recorda les no sé què, no sé quantos. Quan passegem per Barcelona, l'únic que tenim, i de fa poc, és un monument allà davant del Coliseum que intenta recordar les víctimes dels bombardejos de fa 4 dies. No tenim cap record pels aviadors que van defensar Barcelona, pels la defensa activa que va defensar per la Junta de Defensa Passiva de Catalunya. Aquí fora tenim un quadre pintat de la Junta de Defensa Passiva de Londres. A Catalunya no tenim res, no? Perquè ens hem centrat en aquest tema. Per tant, jo crec que és una decisió política que qui l'ha de prendre, la Generalitat, els ajuntaments, les pròpies associacions, que moltes vegades només ens han basat en el victimisme, és a dir, no, no, vam ser víctimes però vam ser resistents. No? Jo crec que aquesta és la clau. A mi em sembla que a Londres és complicat. Com he dit abans, va haver-hi un esforç important per part del govern de crear tota una mitologia del blitz, de la resposta pública a l'atac. I aquesta propaganda, aquest esforç de propaganda va començar al mig de l'atac. I va ser molt potent i molt efectiu. I va durar. El keep calm and carry on. Mantén la calma i continua. És un exemple contemporani de com tot això ha esdevingut popular. I increïblement popular. Tot i que eren frases que pràcticament no es feien servir a la guerra. Simplement han quedat arxivades. Aquest és un exemple. Però encara més, hi ha la idea que l'esperit de l'atac de Londres s'ha convertit en una experiència nacional, quan de fet va haver-hi una gran quantitat de complexitat i diversitat. És a dir, que va haver-hi experiències molt diverses a Glasgow, de les bombes Coventry, Bristol, i les respostes també van ser molt sòlides. A Londres, aquesta metodologia mai va arribar a tocar terra. Si busquem el memorial a les víctimes civils de l'atac de Londres, si trobo una placa de pedra i la poso al costat de la catedral de Sant Pol, és lletja i va quedar ja com a part d'una campanya d'un diari nacional. Ningú realment la va voler visitar. I podem trobar memorials aquí i allà, víctimes en concret. Teníem, per exemple, el memorial L'Escala al Cel, que és una campanya per donar un record al blitz, a l'atac, i també un esforç de la identitat de la classe blanca treballadora en una part molt diversa de Londres, amb un aspecte molt agressiu i problemàtic. Per tant, la memòria de l'atac a Gran Bretanya encara es pot fer servir per guanyar diners i es pot convertir en arma, i és una de les mitologies més poderoses que tenim a la història de Gran Bretanya. Poques vegades som les víctimes o els bons. Per tant, nosaltres pensem i ens aferrem a aquesta experiència. Okay. Thank you. Moltes gràcies a tots els ponents i ara continuarem immediatament amb una breu explicació abans de la projecció del documental. Thank you.